acabem d'aterrar a la 35a edició del Saló del Còmic, que com podeu veure està dedicada als avions. Hi ha moltes coses per veure. Sí, hi ha moltes coses. De què vas disfressada? De la Wonder Woman. Jo crec que és molt millor que Batman i Superman. Sí, és la millor, vamos. A mi m'agrada perquè hi ha molts de pòsters i molt de llibres diferents. Quins videojocs acostumeu a jugar normalment? Bueno, sobretot últimament, ara que ha sortit la Switch, hem començat amb la Nintendo i tal per provar i per ficar-nos en els jocs com el Zelda i tal, que ens mola bastant aquest rotllo. L'acabem de provar i jo he flipat, o sigui, no m'esperava que fos tan xula. L'exposició Còmics en Vol és un homenatge a tots els còmics que els seus protagonistes són pilots d'aviació o surten, tenen un paper destacat als avions en la col·lecció. Tenemos aquí un hub del año 65 que estuvo en servicio desde el 65 hasta el 2000, prácticamente estuvieron en servicio. Este en concreto es del 7ª División de Caballería en Vietnam. Está pintado como salió en la película Apocalipsi Now, para los que entienden de películas y les gusta este tema. El Tintín surt molt a l'avioneta, a còmics com a Le Franc, i és aquesta idea d'identificar el fet que tots els pilots es formen amb un model d'aquest tipus, que és el Cessna. El Cessna és l'avioneta més fabricada de tota la història. Jo espero que gaudiu entre aquesta barreja, diguem-ne, de record històric i recuperació de còmics que tracten el tema de l'aviació. Em sembla molt interessant perquè hi ha molta gent que potser mai llegeix i a partir de veure la pel·lícula diu, ah, doncs mira, potser em llegeixo els còmics, no? I és una manera que la gent comença a llegir. Los cómics nunca mueren y los frikis siempre seremos triunfadores. Duraremos siempre los frikis.